La segona edició d'InfoSolidària, el projecte de formació i solidaritat engegat pel Departament d'Informàtica de l'Institut Pla de l'Estany ara fa 2 anys, continua recollint ordinadors vells per reparar-los i donar-los a aquells que no tenen recursos per adquirir-ne un de nou. Després de l'èxit de l'edició anterior, quan es van recollir uns 200 equips informàtics, enguany el centre educatiu ha volgut tornar a repetir l'experiència. Si bé en l'edició de 2013 es van lliurar les màquines a Càritas de Banyoles i a l'associació ACAN, enguany InfoSolidària s'ha estès a tota la província de Girona. A més, el cap del Departament d'Informàtica de l'Institut, Àngel Garriga, assegura que amb aquest projecte es compleixen amb 2 objectius. D'una banda, la vessant formativa, ja que els alumnes realitzen unes pràctiques arreglant els ordinadors i posant-los a punt, com també tenen una vessant solidària. A la nostra societat hi ha el que es produeix, el que en diem una fractura digital, la fractura tecnològica, perquè nosaltres hem de pensar que la gent que no tingui accés a les noves tecnologies quedarà una mica enrere. I nosaltres, en certa manera, estem intentant tancar una mica amb les nostres possibilitats aquesta fractura, posant aquests equips en mans de la gent que té menys recursos. Aquest any en concret ho donarem tot a Càritas de la província de Girona. Per tant, és una campanya a nivell provincial que farem aquest any. Per fer efectiva aquesta campanya s'han habilitat diversos punts de recollida arreu de la comarca, ja sigui la seu de Càritas a Banyoles o l'Institut Pla de l'Estany, així com també diverses botigues d'informàtica a la comarca o la deixalleria. Un cop recollits els equips, són els alumnes els que posen fil a l'agulla per deixar-los a punt per entregar. Hi ha moltes empreses d'aquí, de Banyoles i de l'Institut Pla de l'Estany, que estan col·laborant donant ordinadors vells i nosaltres més que res ho reparem. Hi ha ordinadors que més que res li falten algunes que altres peces i bueno, ajuntem un o 2 ordinadors per poder fer un ordinador. Segons el cap del Departament d'Informàtica del Centre, InfoSolidària és una experiència en la que els alumnes s'impliquen molt, tant arreglant els ordinadors com elaborant la pàgina web infosolidaria.cat. És un projecte que els resulta molt atractiu, perquè aviam, tocar, a ells els agrada la informàtica, i tocar, remenar, reparar ordinadors i després tenir aquella satisfacció de que això que anava a les escombraries, això ho he recuperat jo i ara servirà una altra persona, la veritat és que és un procés que els agrada molt i s'involucren molt, moltíssim. Empreses i particulars poden deixar els seus ordinadors vells fins a finals del mes de març.